Hola i benvinguts al joc de les pistes o al solucionari del joc de les pistes que han fet en el servidor del Minecraft. I bueno, aviam, la primera pista és Palanteno, en les profunditats del bosc trobaràs la casa d'un admin difunt. Dins d'ella la següent pista t'espera, vés en direcció nord, bona sort. Aviam, fem clic. Direcció és... direcció nord, cap allà. Doncs som-hi, cap allà. Deu ser l'espawn, no? Allà l'espawn al parkour, espero. A veure, si no m'estic fent una matada per res. Ui! Aquí. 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 Bueno, com que és tot això... Bueno, aviam, anem a seguir el d'això. Aviam, el parkour va per aquí, va per aquí, va per aquí, va per aquí, puja per aquí... Fa això d'aquí... Patapam! Ja has arribat, felicitats, no has aconseguit res. Vale, ara suposo que deu ser per aquí. Aviam, això segueix per aquí, això fa les portes, i aquesta deu ser la... la caseta... No permís, no permís, no hi ha res, però això és el que faria qualsevol usuari, cosa que jo m'he ficat a investigar, i no era aquesta part d'aquí, sinó que era... Què collons estan escrivint? Fora això. Sinó que era pujar per aquí... Aviam, què és això? Bueno... pujar això i un cop aquí és anar cap aquí, i aquesta és la casa del difunt usuari o el difunt administrador. Problem, no està a la pista 2, però buscant una miqueta, exigint als administradors que diguessin on està la pista 2, la següent pista està en el Camp Nou. En el Camp Nou, cap allà. El Camp Nou té la següent entrada. Cap aquí. Ui! Xof! Vale. Atenció, ja hem passat la segona pista, que era la del Camp Nou. Me l'apuntaré. Camp Nou. Molt bé. Aviam, el que busques és antic sinònim de Parlament. Sinònim de Parlament. Al final o a l'inici, depèn com ho miris, amb la M, la trobaràs en un lloc amagat a l'interior de la ciutat, no molt lluny, has de buscar si el que busques vols trobar. Amb una M. I antic. Amb una M i antic. Amb una M i antic. Aviam, faré una pausa, aviam si ho descobreixo una miqueta. Vale, doncs ara sí, ja està, ja està, ja està, ja està, ja està, ja està. Crec que la M significa que és el metro. I si diu que no has de buscar gaire lluny, serà que ha d'estar dins una de les entrades del metro d'aquí, que deu ser aquesta d'aquí. Pof. Hòstia, està tancat. Vale, pues anirem a buscar un altre metro, aviam. Però aquí no hi ha cap metro, no? Llavors cap allà. Bueno, vaig a buscar l'entrada del metro, quan trobi la pista un torno. Bueno, pues aquí està la quarta pista. Estava situada en una de les entrades de les estacions que estan al costat del Camp Nou, que és a les Corts. Llavors seria, aviam, m'apunto, metro, cat, Corts... Corts, i llavors la següent pista és: si la següent pista vols trobar, hauràs d'anar 5 parades més enllà. El lloc rendeix homenatge al nostre país, i en lloc més tecnològic i més afruitat trobaràs en la següent pista ben a prop d'un mag. Si la següent pista vols trobar, hauràs d'anar 5 parades més enllà. 5 parades més enllà. 5 parades. 5 parades més enllà.
5 parades més enllà. Aviam, si jo estic a les Corts, una és Sants Estació, Espanya, paral·lel. Plaça Catalunya? 5 parades. 5 parades més enllà. És que aviam, aviam, aviam. Si estem a les Corts, llavors seria Sants Estació, Espanya, paral·lel, Liceu i Catalunya. Llavors haig d'anar a plaça Catalunya. Pues cap a plaça Catalunya, som-hi, doncs. Pugem per l'ascensor, que és més ràpid. Pic. Puja, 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 puja. Vale, ja estem. Vull sortir! D'acord. Doncs cap a plaça Catalunya falta gent. Tiririririn. Plaça Catalunya, plaça Catalunya. Plaça Catalunya, Catalunya, plaça... Molt bé, ja estic. Vale, la següent pista és amb una gran M. No, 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 una gran M, no, amb una gran... Ah, no me'n recordo. Txan, txan, txan. Ui, aquí ha mort algú, per mi. Doncs aviam, si no em falla res... Txan, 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 txan! Aquí està la següent pista. Aviam. La cinquena pista. La cinquena pista està en el Corte Inglés. És un dels llocs més macos de Barcelona on podràs gaudir d'una arquitectura única al món. Sort. Gaudí està en negreta, llavors és Gaudí. Un dels llocs més macos de Barcelona, llavors és la Sagrada Família. Sagrada Família, amb la cinquena pregunta. Ai, aquí està. Pista... Pista 7? Bueno, doncs per un error d'administració, la pista 7 és la pista 6. I en totes les següents pistes hauré de reduir un número. Vale, pues llavors, aviam. Vale. Llavors... Vale, ara estem a la Sagrada Família. Per la següent pista trobaràs l'edifici més genital... Més genital que hauràs de buscar. Vale, jo ja sé què és perquè aquesta broma l'he feta molt. Pels que no ho sapigueu, una broma que diuen de genitals és la gran de Barcelona, que és aquesta d'aquí, la Torre Agbar, la Torre de l'Aigua, el Pirulí, els noms que vulgueu, que li vulgueu dir. Llavors és cap amunt, cap amunt. Bé, no hi ha cap pista aquí, llavors em portarà a la pista. La pista que serà la pista 7. Sí, la pista... Bueno, aquí fica pista 7, però, ai, pista 8, però és la 7. Ara hauràs d'anar allà on la gent sol manar. Amb una mica de sort, d'aquí poc, des del seu balcó, es proclamarà la independència. Bona sort. Vale, ja sé el que és. És a la... No, l'Ajuntament no, la Generalitat. La Generalitat de Catalunya, o Barcelona, o d'on sigui. Aviam, aquí està plaça Catalunya, llavors aquí està la Generalitat. Generalitat de Catalunya, i allà al costat l'Ajuntament de Barcelona. Vale, i aquí tenim la pista número 8-9. Has d'arribar a la futura plaça de la Independència, concretament a un centre comercial. Plaça de la Independència. Vale, plaça d'Independència és l'actual plaça Espanya, que si no recordeu alguns, fa un temps es va fer un acte en què la gent anava bueno, es va imprimir un cartell que ficava plaça de la Independència i es va encarregar-se de canviar tots els cartells, enganxar-los el paper que ficava en comptes de plaça Espanya, plaça Independència. Vale, doncs som-hi. Suposo que també estarà dalt de tot, així que pugem cap amunt. Ding-dong. I allà està el següent. Aquí tenim la següent pista.
A veure, per l'última pista, trobar la muntanya dels jueus. Has d'anar, això sí, al punt més alt. Bona sort. Vale, la muntanya dels jueus, històricament, és la muntanya de Montjuïc. I si no m'equivoco, serà l'estadi de Montjuïc, ja que és l'última pista. Llavors, pues, cap a l'estadi de Montjuïc. Aquí està el funicular de Montjuïc. I aquí està el senyor estadi. Tataran, taran. Mira, aquí tenim els... No, Ah, el secàter, ja estan començant la festa. No, està començant la festa. Buah, com l'ha gejat. Bueno, aquí està, fins aquí la resolució del joc de pistes. Moltes gràcies, Minecraft, per fer... Vale, sí, no, vale, això sí. Oh, que guai. Doncs bueno, comença l'acte. Ens veiem aviat i fins al pròxim vídeo.